Hola, què tal? Benvinguts i benvingudes a l'especial Eleccions 2023. Un cop més ens acompanya en Josep Segura. Hola, Josep, què tal? Molt bon dia, Helena. I el cap de llista que se senta avui aquí al plató de Dona Secret és el cap de llista del Partit Socialdemòcrata més SDP, en Pere López. Molt benvingut. Bon dia i moltes gràcies per convidar-me. Primer de tot, el que m'agradaria demanar-li és que m'expliqui per què ha tornat a decidir encapçalar la llista del seu partit. Bé, aquesta és una qüestió que jo sempre he explicat moltes vegades, no? Com funcionem al Partit Socialdemòcrata, com hem funcionat aquests darrers anys, en el sentit que el nostre és un projecte col·lectiu d'una sèrie important de persones que fa molts anys que treballem al partit. Jo sempre ho he viscut i sempre ho he considerat així. Jo sóc poc més que la persona que a vegades visualitza més o explica més el projecte a la ciutadania, però faig part d'aquest projecte col·lectiu. Per nosaltres el que realment és essencial, i jo crec que això ens diferencia d'altres partits, és el programa i el projecte polític. Evidentment, en el moment que arriben les eleccions, això s'ha de transformar en candidatures i en una manera de materialitzar-ho, amb una presència als mitjans de comunicació com és així, i a partir d'aquí és una decisió amb els companys que s'ha anat fent en els darrers anys. Jo no sóc un líder del Partit Socialdemòcrata en el sentit que algú pugui a vegades explicar que treballa en solitari o que vol accedir a determinades posicions, a determinats càrrecs. Faig part d'aquest projecte col·lectiu, soc la persona que s'ha considerat que pot traslladar, pot comunicar, pot explicar el nostre projecte, que és la clau per nosaltres, potser una mica millor, o que creuen els companys que puc tenir aquestes condicions, i a partir d'aquí, després de les eleccions del 2019, es va avaluar al Congrés del 2021 com encaràvem aquest nou procés, i la veritat és que estem molt contents de com s'ha presentat i com s'ha tancat la presentació de candidatures. Després d'haver assolit aquest pacte amb SDP, creu que això facilita en certa manera les seves aspiracions per a poder guanyar aquestes eleccions? Bé, el que està molt clar per la part de tota la família socialdemòcrata i totes les persones des del centre polític cap a l'esquerra, totes les persones que es consideren persones de progrés que podem modernitzar el nostre país, és que ens fa molt plaer haver aconseguit aquesta aliança socialdemòcrata, perquè al final és una demanda que ens feien molt els ciutadans, que ens feien els nostres electors. Jo crec que és una necessitat pel país presentar un fort projecte polític des del centre a l'esquerra, avui en dia autèntica alternativa del govern en aquest moment de les eleccions, i més enllà de les lectures polítiques això es pugui fer, nosaltres tenim una gran satisfacció que aquesta llista nacional i les llistes territorials hagin reagrupat el que ha estat sempre l'antic Partit Socialdemòcrata amb la suma amb progressistes SDP. A partir d'aquí no ens hem d'enganyar, la reacció de més per part dels ciutadans ha sigut molt clara des del moment que es va fer aquest anunci. Jo crec que això ha canviat absolutament els escenaris polítics que es preveien, ha ocasionat moviments també a l'altra banda amb coalicions complicades a dins de les llistes territorials, i amb un sistema majoritari com tenim avui en dia a les parròquies és evident que la suma sempre ajuda i ens dona més possibilitats per aconseguir victòries als territoris que és finalment on s'acaben decidint en bona part les eleccions. Per això és més la conseqüència del que hem fet, penso que el que hem fet és molt important, ens ho demanaven els ciutadans. Jo crec que el moment polític actual tan complicat que es viu al país demanava un moviment com el que s'ha pogut tancar, i jo com a cap de llista d'aquesta llista nacional conjunta de Partit Socialdemòcrata i SDP sento una gran satisfacció de presentar-nos en aquest moment tan difícil davant dels ciutadans, havent superar aquestes dificultats i aquests moments difícils i haver presentat aquesta llista conjunta. Miri, ha parlat de pactes, òbviament, però també s'està parlant moltíssim de repartiment de ministeris, de cadires. Vostès també han parlat d'aquest aspecte amb SDP? El que estem veient aquests dies, la veritat és que és bastant grotesc i desagradable i molt allunyat del que hauria de ser la política. En tot cas, no és com entenem la política des del Partit Socialdemòcrata i des de progressistes de SDP. Jo crec que és un flac favor a la política i a la seriositat de fer les coses el que s'està publicant en determinats mitjans de comunicació i que ningú ha desmentit de que els acords polítics entre el Partit Demòcrata, el Partit Liberal i Acció sembla que giren al voltant de determinats càrrecs o determinades funcions ministerials, ambaixades a no sé quin país. Nosaltres el que hem fet
amb progressistes SDP és el que pertoca, i com també hem fet amb les altres formacions polítiques amb les que ens presentem amb algunes de les parròquies, és parlar de projecte i parlar de programa. Nosaltres hem tancat un programa conjunt, estem formalitzant, tancant aquest programa, i com deia al principi en la meva intervenció, per la nostra manera d'entendre la política, la nostra força és el programa, és el projecte i són les propostes. Si els ciutadans ens fan la confiança i ens donen la possibilitat de governar aquest país, intentarem constituir el millor govern possible, intentarem posar les persones més valuoses en cada una de les funcions i de les responsabilitats que suposa dirigir un estat, un govern, però el que no es pot acceptar, i jo crec que és molt lamentable i s'ha de denunciar públicament, és que s'estiguin construint coalicions polítiques en les que no es parla del projecte, en les que no es parla del programa, i l'únic que hi ha és una promesa de càrrecs a futur. Jo crec que això s'ha d'explicar perquè els ciutadans, al moment d'anar a votar, han de saber si realment estan votant per una sèrie de propostes polítiques, que es poden compartir o no, o si l'únic que interessa en aquests partits, en aquestes formacions, és un repartiment de cadires, de càrrecs i de responsabilitats, que a més no necessàriament van assignats a persones que arribarien a aquest càrrec en funció de la seva vàlua, sinó simplement per determinada adscripció o per determinada participació política. I creu vostè que això podria ser causa-efecte precisament del desgast de la formació taronja i que aquestes eleccions es poden acabar convertint en un plebiscit, no només als 4 anys de la legislatura que ha acabat fa ben poc, sinó als 12 anys de mandat de demòcrates? Jo el que percebo són dues coses en relació al que vostè pregunta. El que estic veient aquests dies és que hi ha molta gent, molts ciutadans, que han fet confiança en aquests darrers anys al projecte de Demòcrates per Andorra, que em sembla que s'estan qüestionant molt de seguir-li fent confiança. Jo crec que el que ha passat aquests 4 anys, el que s'ha permès amb la gestió del diner públic, els escàndols moltes vegades vinculats al Partit Liberal, al qual finalment concorren en coalició en aquestes eleccions, no han estat compresos per moltes persones de Demòcrates per Andorra, que poden tenir una visió política diferent a la que puguem tenir des del PS, però que en tot cas no estan disposats a veure com es malmet el diner públic, no estan disposats a veure l'opacitat i la manca de transparència d'aquest govern, la dificultat per obtenir informació no només en el govern, sinó en el conjunt de les entitats públiques del país. I per tant, jo crec que això és una evidència en aquest moment actual, en el que no només es passa balanç aquests 12 anys de govern demòcrata, sinó aquest govern de coalició que ha sigut un govern realment molt complicat, en el que semblava que Demòcrates per Andorra es volia desprendre de tot el que ha sigut moltes de les feines que hi ha hagut al voltant dels ministeris que han pilotat persones vinculades al Partit Liberal, però la sorpresa ha sigut que al final les llistes territorials de Demòcrates per Andorra són conjuntes, tant amb Liberals per Andorra com amb Acció. Jo crec que això és conseqüència, evidentment, de quan ens van anunciar nosaltres l'aliança progressista, que ells van veure que a nivell de determinats territoris se'ls complicava molt obtenir la victòria, però no es pot fer tot a la vegada. El que no es pot fer és intentar no assumir el llegat del que ha estat la gestió d'aquest govern i després presentar-se de manera conjunta en els territorials amb Liberals a Andorra i amb Acció conjuntament. Vostè creu que l'espectre polític queda més anivellat que anteriorment o fins i tot es decanta una miqueta més cap a l'esquerra? El que nosaltres veiem és que hi ha una escissió a la dreta de diferents partits, que al finalment les candidatures de Partit Liberal, d'Acció, de Demòcrates i fins i tot la candidatura de la senyora Montaner d'Andorra Endavant són escissions del Partit Liberal, són escissions del que havia estat l'antiga coalició reformista i per tant són totes d'elles emanant del centre-dreta polític. Fins i tot Concòrdia té el seu origen, una part dels seus orígens, a Sant Julià, molt vinculada a Demòcrates per Andorra, i per tant, i els programes polítics ho demostraran de manera clara, l'espectre polític que va des del centre fins a l'esquerra només el representem nosaltres, només el defensem nosaltres, i en canvi a l'altra banda, des del centre-dreta a la dreta o la més dreta, hi ha diferents formacions polítiques que, a més, a diferència del que hem fet
amb una banda de l'espectre polític, que és sumar, posar-nos d'acord i intentar tirar endavant un projecte que sigui bo, el projecte que el país necessita, doncs a l'altra banda hem vist escissions dins de Tercera Via, escissions dins de liberals, fins i tot quasi escissions dins pròpiament de Demòcrates per Andorra a conseqüència de la mala gestió que ha fet aquest govern en aquests 4 anys. Per totes aquelles persones que no comparteixen la manera de fer del govern, la línia que s'ha seguit en aquests darrers anys, la gestió del diner públic, el model de país que s'està construint més pensat amb la inversió estrangera, l'especulació, que no que les persones del país puguin tenir un habitatge, puguin treballar, puguin viure dignament, puguin ser felices al nostre país, doncs l'esquerra està unida, l'esquerra té un projecte clar de país, la dreta és un batibuit de propostes polítiques diferents, en el que, a més, com hem vist, l'únic que els interessa és intentar assegurar-se algun càrrec polític i no defensar la gestió que han fet en aquests darrers 4 anys. Quin diria que són els trets més diferenciadors del vostre partit electoral que no tinguin els altres? Bé, seria llarg d'explicar, evidentment hi ha moltes coses que ens diferencien. Potser per sintetitzar en 2 grans blocs, jo intentaria sintetitzar en primera banda, en primer lloc, la nostra proposta política posa al centre les necessitats de les persones que viuen i treballen al nostre país. En aquest sentit, evidentment, el cost de l'habitatge, les propostes polítiques en matèria d'habitatge, les propostes per millorar el poder adquisitiu de les famílies i també l'impuls de l'economia productiva amb l'ajuda als empresaris, les ajudes als autònoms, són 2 elements essencials del nostre projecte polític i això s'ha de materialitzar amb un programa clar i si tenim l'opció de governar amb uns projectes polítics que clarament prioritzin aquesta actuació. I després hi ha la nostra concepció del que és el servei públic i la nostra concepció del que és el diner públic. Nosaltres entenem que el servei públic és essencial, que cal donar les condicions de treball i cal donar tots els mecanismes perquè totes les persones que treballen al servei públic puguin fer la seva feina de manera adequada, els mestres, els metges, els bombers, els policies, totes les persones que treballen als diferents departaments de l'administració, perquè finalment el que volem tots és la millor salut pública, la millor educació, sentir-nos amb seguretat, sentir-nos protegits, i per això s'ha de traslladar a l'acció pública i després la nostra concepció del diner públic. Hem vist la legislatura, que ha estat la legislatura més opaca i manca de transparent en el que és la gestió del diner públic, i el nostre concepte en aquest sentit és molt clar. Els gestors públics, siguin ministres, directors de parapúbliques, secretaris d'Estat, estan gestionant uns recursos que són dels ciutadans i l'explicació absoluta i transparent sobre les contractacions, sobre les adjudicacions, sobre cada una de les despeses que es puguin fer, és una obligació. El que no es pot admetre és el que hem viscut aquests darrers 4 anys, on ha estat materialment impossible aconseguir informació de moltes de les contractacions, dels crèdits tous, de moltes de les polítiques que aquest govern ha tirat endavant. Xavier Espot, cap de govern en funcions i òbviament, imatge viva de Demòcrates per Andorra. I ens ha comentat al respecte que possiblement vostès s'havien aixecat de la taula de negociació amb la Unió Europea més aviat possiblement per un tema electoralista que no pas per motius concrets. Sí, de fet, em sobta que el senyor Xavier Espot digui que no coneix els motius concrets, perquè fins i tot en diverses reunions de l'acord polític directament amb ell van tenir discussions molt importants sobre aquesta qüestió, amb el sentit de que nosaltres, ho vam explicar a la roda de premsa que vam fer el 20 de desembre, però això té un llarg recorregut de documents molt importants vinculats a aquest acord d'associació que ens han estat amagats directament, que a més la informació ens ha arribat per vies indirectes, ho hem parlat clarament i ho torno a explicar avui, ja que se'm pregunta de nou, un document emès per França en relació als dubtes sobre el nostre sistema de supervisió bancària i sobre el nostre sistema de control de l'activitat econòmica al país, per evitar que hi hagi societats sense activitat
i de més, un document que té data del finals del 2019, en el qual nosaltres ens vam assabentar de la seva existència a través d'una reunió, d'un intercanvi parlamentari amb parlamentaris francesos, del qual el govern ens va negar sistemàticament la seva existència i la seva vigència, amb la qual, i tinc l'autorització per poder-ho dir, vam poder intercanviar amb l'ambaixador de França aquí a Andorra i ambaixador de la Unió Europea aquí a Andorra, també conjuntament amb l'ambaixador espanyol, sobre el contingut i la vigència d'aquest document. I a darrere d'aquests han vingut altres. Han vingut també un document que hauria emès el Banc d'Espanya, ara a finals de desembre hi havia un altre non-paper emès per part de la Comissió Europea també sobre els serveis financers i d'altres informacions que sabem que no se'ns han donat. Al final, a dins de l'acord polític, el que s'ha tramès és molta informació tècnica i molta informació que té poca transcendència política, però tampoc entenc ben bé per quins motius. Els documents més complexos, els documents que comprometien més tots els aspectes vinculats a aquest acord d'associació, se'ns han amagat, s'ha negat la seva existència, persones terceres vinculades a l'emissió d'aquests documents ens els han explicat i ens els han posat de relleu, i evidentment, a partir d'aquí, nosaltres, i ho dic clarament i ho direm al llarg de la campanya, hem perdut absolutament la confiança en aquest govern en relació a aquesta negociació, hem perdut absolutament la confiança en aquest govern sobre allò que efectivament ha estat defensant a Brussel·les al llarg de tot aquest període, afectant els serveis financers, però afectant també els col·legis professionals, afectant també a moltes de les principals qüestions que preocupen al país, com la lliure circulació de persones, i no té cap sentit que haguéssim arribat al final de la legislatura amb un acord polític en el que tu estàs actuant amb lleialtat, participant activament, suposant que estàs rebent els documents més rellevants en aquesta negociació i que, d'altra banda, t'estan amagant documents de manera pública, notòria i indiscutible, doncs que això hagi estat així. El que hi ha en joc en aquestes eleccions és molt important en molts àmbits, en molts temes, amb l'habitatge, el poder adquisitiu, el teixit econòmic, empresarial i demés. Però el canvi de rumb necessari sobre les negociacions de la Unió Europea és imprescindible. No anem bé amb aquesta negociació, ens podem veure abocats en un escenari molt complicat l'any vinent, els propers anys, si hi ha aquest referèndum i el text de l'acord i les posicions que s'han defensat a Brussel·les no són les que s'havien d'haver defensat, i és imprescindible, per poder tancar això bé, que hi hagi un canvi important en les negociacions. A ningú se li escapa que per molts motius, perquè com deia abans és una necessitat important pel nostre país, l'Aliança Socialdemòcrata també rau en aquesta qüestió. Nosaltres conjuntament, el senyor Jaume Bartomeu quan era cap de govern i jo quan era ministre d'Economia i Finances, vam tancar de manera molt positiva l'acord monetari en aquell moment i entenem que nosaltres sí que tenim la capacitat, i no la té l'actual equip negociador, per tancar aquesta negociació tan important de manera positiva pel país en la propera legislatura, i que no podem seguir com s'han portat les coses en aquests darrers anys. És un canvi radical, un canvi de rumb, dic en la manera que s'està negociant, en la manera que s'està anant a Brussel·les a defensar les posicions andorranes, explicar clarament què és el que diu la Comissió Europea, explicar clarament què són les posicions andorranes que es defensen. A dins del país compartir amb els grups polítics la informació, compartir amb el teixit econòmic la informació. Avui en dia hi ha una incertesa econòmica molt elevada al voltant dels professionals liberals, al voltant de bona part de l'empresariat en relació a aquesta qüestió, i això ha estat degut perquè, igual que nosaltres hem tingut la percepció, la evidència, diria, de que el govern ens ha amagat documents i que el govern no ens està explicant res, això també ha arribat al teixit econòmic i empresarial, i això també està arribant als col·legis professionals. I jo, que sóc un europeista convençut i que tinc clar que aquest és el rumb que cal seguir o la línia que cal anar, a hores d'ara tinc molts dubtes del que el nostre govern ha estat fent a Brussel·les i que el nostre govern ha estat defensant. I per això prioritzem tant aquesta qüestió de l'acord d'associació de la Unió Europea, perquè es vol tancar en els propers mesos, un calendari que nosaltres, ja ho explicarem de manera més detinguda, en properes sessions que tindrem sobre aquesta qüestió, en primer lloc considerem inassumible per tot el que queda per negociar i perquè això podria abocar a un veritable caos econòmic al sector financer, als professionals liberals del país i al teixit econòmic. La feina no s'ha fet bé, no s'ha volgut ser transparent en aquest àmbit. Tots hem notat
que els documents essencials no es posaven damunt de la taula. El govern pensem que en determinats moments no ha explicat aquí a Andorra el que realment estava passant allà, i avui en dia la incertesa és molt important. A més, ho he dit públicament, i no ho dic, jo crec que no hem tingut un equip negociador composat per persones a l'alçada del que aquesta negociació demanava, i això no és possible a partir de les properes eleccions. Davant un eventual mandat, quins serien els 3 àmbits que prioritzaríeu? Evidentment, amb el context actual, el primer dels àmbits que cal prioritzar és tota la qüestió de l'habitatge. Cal fer polítiques perquè una majoria de ciutadans tinguin accés a un habitatge a un preu assequible, de manera que amb el seu salari, amb els seus ingressos a nivell de les pensions que puguin cobrar, puguin satisfer el seu lloguer de manera raonable i a partir d'aquí puguin tirar endavant, puguin viure dignament sense les grans dificultats que s'han vist en aquests darrers anys. La prioritat número 1 és, evidentment, les polítiques d'habitatge, polítiques d'habitatge que han de permetre tenir habitatge a preu assequible per a la majoria de la població i habitatges de caràcter social pels col·lectius més vulnerables. La segona de les qüestions és el poder adquisitiu de les famílies. Més enllà de la qüestió de l'habitatge, cal prendre mesures que hem proposat en aquests darrers mesos que no ens han sigut escoltades, mesures per millorar la cistella de la compra, per rebaixar el preu d'articles, la càrrega fiscal d'articles de primera necessitat, per rebaixar la càrrega fiscal sobre el tema dels hidrocarburs com hem baixat, perquè això fa contenir l'índex de preus al consum i això millora el poder adquisitiu de les famílies i també la competitivitat dels professionals i dels autònoms. I la tercera, i sempre insistirem en aquest tema, és la gestió del diner públic, la transparència, les explicacions als ciutadans de tot el que es fa, perquè ho tenim claríssim, però hem viscut una legislatura tan complicada, nosaltres tenim la confiança per part dels electors, per part dels ciutadans, sabem perfectament que estem gestionant per compte d'uns altres i que aquests diners no són diners nostres, com ha semblat al llarg d'aquesta legislatura, en què hi havia tota aquesta resistència a explicar per què es contracta determinat servei, quan val, a qui se li adjudica, per què se li adjudica, les contractacions de personal, entre d'altres. Per tant, aquests serien els 3 àmbits en què hi ha moltes més propostes, evidentment, però els 3 àmbits que serien prioritaris en arribar al govern. Sens dubte, el que més preocupa a hores d'ara a la ciutadania és l'habitatge, però no només l'habitatge de compra, sinó també el preu del lloguer, que està absolutament disparat. El programa d'habitatge és un programa molt ampli perquè finalment les polítiques d'habitatge són molt complexes i cal actuar des de diferents formes de fer política en aquest sentit, però intentaré sintetitzar-ho de manera molt clara. El que cal fer clarament és establir mesures fiscals i mesures urbanístiques i mesures administratives per tal que hi hagi habitatge a preu assequible, que és el que aquest govern no ha volgut posar mai damunt de la taula. Què és habitatge a preu assequible? Habitatge a preu assequible és un habitatge en què el cost del lloguer representa 30, màxim 35% dels ingressos familiars. Per tant, a partir d'aquí, el que cal és una cooperació público-privada, com dic, amb ajudes fiscals, amb tractaments fiscals, amb ajudes administratives i urbanístiques de tot tipus, perquè aquests habitatges puguin ser una realitat. Si deixem tot això al lliure mercat com hem vist, doncs l'únic que s'està produint avui en dia en matèria d'habitatge és habitatge de luxe, perquè és l'habitatge més rentable, és l'habitatge que a més té una demanda externa molt elevada i no s'estan produint els habitatges que necessiten els ciutadans, els treballadors del país, per poder viure de manera digna. Després el que cal fer és limitar l'especulació estrangera perquè aquesta demanda exterior és absolutament insostenible. El que no es pot permetre és que mentre els ciutadans del teu país no tenen un habitatge digne per viure, que hi hagi tota aquesta pressió i aquesta demanda externa en aquest sentit. Després també cal fer, perquè això és essencial perquè el mercat de lloguer funcioni, és habitatges de tipus més social, en el que aquest sí que hi ha una intervenció directa per part de l'Estat
en relació als col·lectius més vulnerables, les persones que tenen menys ingressos, les famílies amb més dificultats, i aquests sí que tenen que tenir un lloguer social clarament marcat, no vinculat amb aquest 30-35% que deia abans de l'habitatge assequible, i després la línia que marca el que nosaltres proposem en matèria d'habitatge és que s'han d'aprovar uns índexs de referència a nivell nacional de preus i tractar evidentment, de manera diferent, a totes aquelles persones, tots aquells propietaris que posin els pisos al lloguer en aquest nivell o per sota de tots aquells preus del lloguer que estiguin per sobre d'aquell índex de referència. Aquesta és una proposta que ja es va fer a principi de legislatura, en el que és un model, com s'han fet a moltes altres ciutats. Sense aquest índex de preus de referència és impossible fer polítiques diferenciades entre aquells que estan actuant en aquest nivell o per sota dels que estan per sobre d'aquest índex de preus de referència. Nosaltres el que volem és establir aquests índexs de preus de referència a partir del qual definir les polítiques d'ajuda, les polítiques de finançament, les polítiques fiscals per afavorir a tots aquells que situen el preu al mercat per sota d'aquest índex de preus de referència dels que fan per sobre, i sí que proposarem mesures per limitar la inversió estrangera, que avui dia és il·limitada i sense cap mena de control. Proposarem mesures per limitar la inversió estrangera. Si us sembla, passem a parlar de l'educació i la cultura, que és un tema que encara no hem tocat. També hi ha la problemàtica que molts estudiants, quan acaben d'estudiar, no venen a buscar feina aquí, sinó que se'n van a Espanya, a França. Què s'hauria de fer perquè aquest estudiant, quan acabi els seus estudis, segueixi treballant aquí a Andorra? Bé, aquí el que cal fer són diverses coses. És evident que el nostre model econòmic és molt determinat en determinats sectors, és molt potent, i en molts altres sectors no té tanta potència. Per tant, el que entenem que cal fer és també explicar als nostres estudiants quins són els sectors que tenen més possibilitats aquí a Andorra, fer una certa orientació professional, perquè cada un pot decidir, evidentment, estudiar el que consideri necessari, però també ha de saber quines són les possibilitats de retornar efectivament al país estudiant determinades carreres, estudiant turisme, estudiant temes vinculats a l'esport, estudiant temes vinculats a la cultura, que altres formacions en què la possibilitat de treballar aquí a Andorra és molt més complicada. I després hem de treballar per una diversificació de la nostra economia i una simplificació en el que representa obrir negocis i tenir una iniciativa privada. És molt difícil avui a Andorra engegar un projecte de manera ràpida i urgent. Molts dels projectes que segurament estan més vinculats als joves en el camp numèric o en altres sectors, en el camp digital, s'acaben desenvolupant, inclús per part d'andorrans, fora del nostre territori, perquè l'agilitat administrativa, les possibilitats d'engegar aquests negocis són les que estan adaptades al nostre moment, i per tant cal posar maneres molt fàcils, que també ajudar a les persones que comencen amb un negoci, perquè el que no puc passar és que està succeint ara. Segurament hi ha negocis que no es poden dur a terme a Andorra, però el que no pot succeir és que andorrans, en col·laboració amb altres joves que potser no són andorrans, decideixin muntar el seu negoci fora de les nostres fronteres. Abans d'entrar en altres blocs, també m'agradaria demanar-li per un tema que s'ha creat moltíssima controvèrsia al país, i és precisament l'establiment de grífols a la parròquia d'Ordino. Vostès no han estat els més bel·ligerants, però sí que sembla ser des de fora que donen suport a aquest grup bel·ligerant perquè finalment Grífols no s'instal·li a Ordino. És així? Bueno, jo no citaria en el terreny de la bel·ligerància. Nosaltres estem a l'oposició al Comú d'Ordino. El nostre conseller a l'oposició, antic conseller a l'oposició al Comú d'Ordino, és el nostre candidat a la territorial d'Ordino. Es va fer una reunió pública conjuntament per part de les dues formacions que corren plegats a Ordino, entre el Partit Socialdemòcrata i per Ordino, per explicar de manera clara, sistematitzada, el no en aquest projecte. Aquest és un projecte que és un molt mal exemple del que ha de fer Andorra si realment vol diversificar la seva economia. No es pot fer una legislació a mida d'una empresa que vol venir al país, s'ha de ser seriós dins del context internacional, s'han de posar les facilitats a tot aquell que vulgui venir a Andorra a fer negocis, però el que no es poden fer és canviar 4 lleis i el pla d'urbanisme
del Comú d'Ordino a mida d'una empresa que ve a instal·lar-se. Això és un tracte de favor, això estaria al límit amb altres països de certes irregularitats, perquè no es pot legislar amb noms i cognoms. Finalment, un patrimoni molt important, com és el patrimoni de Casa Rossell, que ha estat durant molts anys preservat, en el que s'han volgut fer moltíssims projectes d'interès nacional, doncs hem vist com amb una multinacional que es vol dedicar a la recerca, que després en parlaré, que volia construir un edifici de 6.000 metres quadrats, doncs se li ha donat un terreny de 35.000 metres quadrats. Per mi no és seriós que una empresa que vol fer un projecte líder vingui a un país en el que no hi havia, quan va anunciar el projecte, legislació en biomedicina, en el que no hi ha una trajectòria amb els comitès tècnics que han de validar l'activitat d'aquesta empresa, i per tant els motius de dubte i d'oposició cap a aquest projecte són molts i molt importants. Nosaltres s'ha intentat fer des de l'oposició al Comú d'Ordino una consulta en relació a aquesta qüestió, no ha estat possible, i nosaltres plantegem aquestes eleccions a Ordino, conjuntament amb Per Ordino en relació a aquesta qüestió, pràcticament com un plebiscit en relació a aquest projecte de Grifols. A tot el que s'ha afegit, tot el que he dit, es pot a més afegir les dificultats econòmiques que han vingut sobrevingudes a Grifols en els darrers mesos, i no més lluny que aquests darrers dies, les informacions que estan apareixent que posen encara un element més de dubte. Una és l'activitat que realment volem fer, aquest tracte de favor que ha rebut per part de l'administració, i ara s'afegeixen la mala situació econòmica i financera del grup Grifols. Quines mesures tenen previst implementar per anar cap a la transició energètica de cara al futur? Bé, nosaltres, el programa, nosaltres ens definim a dins del partit com partit ecologista, també al costat de la ideologia socialdemòcrata. Per nosaltres la transició ecològica és una qüestió essencial. També ho és l'autonomia energètica d'Andorra en el sentit d'aprofitament dels recursos naturals i de l'estalvi energètic. Aquests són eixos fonamentals del futur. Avui hem vist com el preu de l'energia s'ha incrementat de manera molt important en aquests darrers anys. Per tant, l'estalvi energètic és una prioritat essencial a dins del nostre projecte polític, i després l'aprofitament dels recursos naturals que Andorra té, que es pot arribar a produir moltíssima energia neta al nostre país, que a més la producció d'energia neta és alhora no només un tema de sobirania i de no dependre tant de l'increment de les factures que puguin fer de fora la llum, sinó que a més pot esdevenir un veritable sector econòmic al darrere de la innovació, de la investigació, de les empreses que es dediquen a la producció d'energies renovables, i és un dels temes essencials, dels quals és veritat que hi ha tants temes que a vegades se'n parla poc o menys del que suposa el repte del canvi climàtic, que és un veritable repte internacional, i també ho és per Andorra. L'escalfament global pot ser una gran problemàtica pel nostre país, per un país que depèn de la neu com el nostre, i per tant que aquí cal una agenda política urgent, però ben planificada cap a la transició ecològica. En l'hipotètic cas que vostè guanyés i pogués implementar el seu programa electoral, quina Andorra podríem tenir? Se solucionarien els problemes que hi ha hagut fins ara? N'hi haurien més, menys? Bé, el nostre model de país que tenim jo crec que és bastant clar i bastant fàcil d'entendre. Nosaltres el que volem és que totes les persones que viuen al nostre país, que treballen, o les persones que estan jubilades, que tenen una pensió, amb els seus ingressos, amb allò que perceben i amb la seva pensió, puguin pagar el seu lloguer, que aquest lloguer els representi un percentatge de la despesa dels seus ingressos, com deia abans, del 30-35%, que això els permeti viure amb dignitat al nostre país, feliçment, realitzant el seu projecte de vida. No aspirem a més, que l'economia funcioni, que els llocs de treball que es generen permetin a la gent viure amb dignitat, i lamentablement hem vist com els darrers anys el que podia ser un país on tot això fos possible per a un conjunt de la ciutadania, hem vist una deriva que encara a hores d'ara no entenem, aquest emmirallament cap a la inversió estrangera, que ha comportat de retruc
aquest increment del cost de l'habitatge, que és el que impossibilita que aquesta Andorra que nosaltres volem, aquesta Andorra que nosaltres somiem, aquesta Andorra per la que volem treballar sigui una realitat, perquè finalment cada dia les famílies viuen més ofegades, cada dia el cost de l'habitatge representa un percentatge de renda més elevat per a ells i les dificultats econòmiques són creixents. Si no es posa al centre de l'activitat política, doncs les polítiques d'habitatge, les millores de poder adquisitiu, aquesta Andorra que nosaltres volem doncs és impossible. Doncs malauradament se'ns acaba el temps, però encara ens queden 3 blocs. Sí que li demanarien que fos molt breu amb les seves respostes. Hem de parlar encara de mobilitat, hem de parlar de sanitat, òbviament, i també hem de parlar de justícia. Quan a la justícia, doncs, lògicament, quina seria la recepta per acabar amb el col·lapse de la justícia? Quan a mobilitat doncs, hi ha temes cabdals com ara la potenciació o no de l'aeroport, l'heliport, un altre tema controvertit, i, com no, doncs, els vials tant de Sant Julià com de la Massana. I quan a la sanitat, doncs, com s'acabaria solucionant el problema doncs, de les cues d'urgències i sobretot de l'ambient enrarit doncs, que hi ha al voltant del clima laboral. Millor contestar tot una mica per ordre. En quant al tema dels vials, evidentment, per nosaltres els 2 vials, el de la Massana, Ordino, la Massana, i el de Sant Julià són inversions prioritàries, fan part del programa polític de les 2 candidatures territorials. Vull explicar, perquè jo era ministre d'Economia i de Finances, sobretot en el moment que estàvem al govern socialdemòcrata, que aquests 2 projectes van entrar per primer cop als pressupostos de l'Estat l'any 2010, quan nosaltres estàvem governant, i que no hem canviat d'opinió, i en tot cas és imputable al govern que hi ha hagut en aquests 12 anys que aquests projectes que van entrar als pressupostos de l'any 2010 no hagin estat una realitat abans en aquesta qüestió. En quant al tema de la justícia, evidentment és una problemàtica transversal que ens afecta a tots. Nosaltres ens sembla que falten més recursos a la justícia. Segurament també fa falta un cert endreçament del funcionament dels diferents departaments, una clarificació del seu funcionament, però al nostre entendre fa falta més recursos, fan falta més batlles, fan falta més persones que treballin sobretot amb la producció de sentències i potser reveure quins són els procediments que en l'àmbit civil ja es van fer dins de l'àmbit penal. En relació de la sanitat, nosaltres proposarem una reorganització del servei d'urgències per tal que hi hagi una millor cooperació amb els altres cossos que participen dels diferents moments en què cal actuar per part de les urgències, per tal que no hi hagi una sortida de metges com es produeix avui en dia, de manera que el servei d'urgències presencial a l'hospital queda desprotegit. I en quant al tema del funcionament del SAS, nosaltres ja ho portàvem al programa del 2019, el SAS és massa gran, el SAS s'ha de dividir i s'ha de fragmentar en diferents entitats parapúbliques perquè pugui haver-hi una gestió i el pes del SAS en relació al Ministeri de Finances s'ha de canviar. Avui en dia, tot i que hi ha un ministre de Salut, qui realment està marcant la política sanitària és la direcció del SAS. Això no pot ser durant més temps així. El SAS ha de tendir a tenir una estructura molt mínima a mig i llarg termini, amb diferents parapúbliques que gestionin des de l'atenció primària, la qüestió del CEDRE, les altres prestacions que avui en dia estan incloses dins del SAS, i cal una direcció per part de la política sanitària per part del Ministeri de Finances. Perdó, el Ministeri de Salut, que he dit Finances abans també. La veritat és que amb això hem acabat, diguem-ne, l'entrevista més profunda, però ara, si m'ho permeti, molt ràpidament, passem a una tanda de preguntes, diríem que una miqueta més disteses, però també molt interessants per la gent que ens està veient, perquè denoten una mica quin és el tipus de personalitat de cadascun dels candidats que passen per aquesta taula. Quants diners guanya vostè cada mes? Bé, jo ara estic compatibilitzant la meva tasca com a president de grup parlamentari amb la meva tasca professional i aproximadament estic guanyant entre 8.000 i 9.000 euros cada mes. I quants diners té al banc?
Aviam, sobre aquesta qüestió preferiria no pronunciar-me. He tingut molts canvis a nivell familiar en aquests darrers anys, perquè hi ha hagut defuncions a la família, hi ha hagut temes d'herències i temes de patrimoni familiar i prefereixo no pronunciar-me. Escolti, amb una vida tan intensa, té temps de practicar sexe amb certa assiduïtat? Bueno, suposo que en alguns moments més que en d'altres, no? Potser quan estàs una mica més tranquil, potser sí. Miri, ha estat infidel en alguna ocasió? Doncs he d'acceptar la realitat i sí que he estat infidel en alguna ocasió. Permetria vostè una relació oberta amb la seva parella? No. No. I ja per finalitzar, què li demana vostè el 2023? Molt breu, tenim un minut. Un minut? Home, jo crec que en el context que estem ara i després de tota l'entrevista que hem fet i tot el treball previ que hi ha hagut, seré molt clar, molt sincer i molt directe. El que li demano en aquest any 2023 és, en primer lloc, el millor per tots els nostres ciutadans, salut per tots ells, però sincerament i honestament el que li demano en aquest any 2023, a part d'això que és molt important, és que hi hagi un canvi polític al nostre país. Les coses no van bé, objectivament no van bé, i aquest canvi polític és una necessitat. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui. Josep, com sempre, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a tu, gràcies Pere i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres per la vostra feina que feu i per la difusió que feu de tota l'activitat política i tota l'activitat social al país. Molta sort pel dia 2 d'abril. Moltes gràcies. I pels que ens veieu des de casa, doncs ens veiem la propera entrevista aquí al plató de Dona Secret.